Opus, un espectacle de circ de la companyia Circa amb música del Quatuor de Debussy, és l'encarregat d'inaugurar el Festival Grec d'enguany. I és que el certamen ja escalfa motors i dona a conèixer els espectacles de teatre, música i dansa que passaran pel Teatre Grec de Montjuïc. Grans noms com els de Diego El Cigala, Kiko Veneno o Ja t'ho diré, es combinaran amb títols de categoria, com Fuegos, dirigida per Josep Maria Pou. I que una vegada més intentem que el Grec sigui un festival, diguem-ne, d'estiu estimat pels barcelonins. I això ho fem a través d'una programació de teatre, de música i de dansa prou atractiva, que combina les produccions internacionals de primer nivell europeu, també amb propostes artístiques que fan els creadors locals, els creadors barcelonins i catalans, per tal d'oferir-los al públic. No? El festival enguany vol potenciar molt la relació directa amb el seu públic, per això engega un sistema propi de venda d'entrades. Quan us dic que nosaltres el que intentarem és fer arribar el màxim d'informació de la millor qualitat i intentar que els espectadors vinguin a veure'ns no només perquè els diem això és bo, sinó perquè tinguin la informació necessària per poder valorar i per poder realment engrescar-se amb el que oferim i tot això, un dels passos necessaris que hem de fer és tenir una relació directa amb l'espectador i això no ho podem fer si no tenim un sistema propi de vendes. Una altra novetat d'enguany és el Mini Grec, una programació adreçada al públic familiar que es podrà veure en sales que habitualment programen aquesta mena d'espectacles, com la Puntual o el Guaix Teatre. Tot i que encara falten dos mesos perquè arrenqui el festival, a partir del 2 de maig ja es podran adquirir les entrades dels primers espectacles anunciats. La resta de la programació s'anirà coneixent properament.